i benvinguts a Kawaii Diana. Dani, saps què farem amb de 300? Rentar-nos la roba, No! un chupito de Clorox. A veure. Què és tot això? Hola! On vas amb tot això? I saps el que farem avui? A veure. Té aquí cola blanca, detergent, pintura, purpurina. Hola! Saps el que farem avui? Què farem? Slime! Slime? Sí! Hola, farem nosaltres. Com se fa? Apartem una mica això perquè no estigui tan desordenat. Bueno, la cola no. I que... així, que se vegi. A veure. Fique! Bé. Però deixa-ho! Què? Primer se té que ficar cola. Cola, I fica. els guants. Bé. Sembla moca. Vale. És que... No cal fer-lo tan gran. És que se té que ficar... Mejunges Art Attack. Vale, ara necessitem pintura acrílica. Del color que vulguem. Una vedillo. Sembla ketchup. Ketchup. Dame. Ficarem un pensament de ketchup. No se fique molt perquè si no després queda feo. Se fique de mica en mica fins tenir el color que vulguem. I ara agafem una paleta Una i espàtula. a remenar. Ahí està. Sí. Però remena. Amb més ganes. Remena, nana. Aguanta. Aguanto. Però que això se remena així. Veus? Queda un rosa pal així. A la remena. Així que més rosa. Queda com magenta. Rosa magenta. I s'ha de remenar bé perquè si no te quede blanc en algunes parts. Bueno, queda un slime de dos colors. Te'n canses, vols que remena jo? Remeno jo, xica. No. Ok. Ja està. Ja està això. Hem ficat... Deixa'm remenar una mica. Hem ficat molt poca cola. Bueno... És la primera vegada que fem això, no? No, la segona. Bueno... La primera va ser... Vols posar-hi més? En sèrio? No tant. Hola, ja està. Si quedarà del mateix color. La cola ja no més. I a remenar.
toque el chupito de Clorox. Que s'ha de fer el mateix que la pintura. Mica en mica. Va. Amb compte. Així. I a remenar. No ho tanco del tot perquè ara necessitaran més. Sí, un xorret més. Vale. Que si no quedarà molt dur. Yeah. Ahí estamos. Y a remenar. I a remenar amb força. I a remenar amb força. Oh, yeah. Estan entusiasmats, esta gent. Sembla que... A veure, una mica més. Una mica més. Massa. Oh no, ja he ficat massa. Massa. Què passa? Ens sortirà un slime molt raro. Molt raro. No sé per què, però l'altre ens ha quedat líquid. I això que m'ha ficat molt. Mira. Potser no s'ha de ficar tant, no sé. No sé. Dóna'm jo. Un segundillo. Però mira, això ja està maca. Alguns ho diuen moco de delfí. Vinga, remena. Amb força. Remena. Dani está loco. Vinga, amb força. Ja. Corre. Has cansat? Vinga. Queda com lila. De tant detergent. Sí, queda un lila. Perquè blau i rosa fan lila. Blau. I això és el que hem de fer Què? amb les mans. No. Amb les mans. I vols ficar purpurina? És l'hora. No, para que... Fiquem tot. No. Bueno, sí, fica tot. Fica-li tot, vinga. Tota la purpurina esta, ja està. Ja no toco. Vinga, remena. Ai. No. Remena. Hola, guapa. Dóna'm. Hola, guapa. Massa purpurina. Massa purpurina. Molt bé, Dani. Allí en tu les doncs. Després te tocarà limpiar, no? Que ho saps. Oh, Després te tocarà limpiar o no ho saps? se'm fica la purpurina abans, pot ser. No. Perquè ara això està...
Sí, però manxi. Dieu adeu al detergent. Adeu detergent. Adeu, Clorox. Ah. Hola, nena, mira què tinc. No me toques. I tenim fet slime. Més que slime. Què? És slime? Mira. Té més purpurina que colorant. Que hi hem posat un munt. Home, tu has dit... Fica la càmera una mica més cap amunt. Aixa. Mireu, mireu. Mira. Alguns ho diuen moc de dofí. Moc de qualsevol cosa. Moc o de troll. Què? No m'atreveixo. I que després no us imagineu com queden les mans. Pues quedaran ben netes del detergent. Home, del detergent sí. Això se despega. Això és fàcil. Vale, m'atreveixo a tocar-lo. Vale. Adeu, Mars. No, para! Para! No, això cau. Me queden les mans enganxades. Me se queden les mans enganxades. I això és slime. Ah, no! Para! Cap aquí. Dona'm el moc de dofí. Moco de dofí. Ah, que cau. Moco de troll, moco de goril·la, moco de... Ai, que cau. moco d'Ambert amb tropessons, Moco amb més... Blandi Blue. Això I se treu fàcil. se pot estirar i fer el que vulguis. Se treu fàcil. I el que hem fet servir és cola blanca, pintura Sí, ja ho hem vist. i detergent. Dani, vas tocar-lo? Jo l'he tocat, una abraçada. Aparta les mans! Oh, una abraçada, Que havia agafat tot l'slime. Ah, no. Queda massa fea. El slime aquí a les mans se treu molt fàcil. Sí, molt Sí, mira. fàcil. Dani, no se't veu la cara. Socorro. Que no et puc Va, deixa'l aquí, deixa que caigui. No. És que m'agrada molt. Super squishy. Squishy, squishy. A veure, tot empastifat. Que és molt xuli, però després te costa fer. És que no puc deixar-lo. No pots deixar tu a ell o jo a tu? Ell a mi. Ai, que cau.
Això per a hivern és molt xuli perquè te calenta les mans. Això calenta... Sí, Està gelat. sí, anda, jo me calento les mans. Està gelat, això... I hem acabat tots pringats. Quasi tots. Tots. Que asco. Chupi guay, chupi guay, chupi guay, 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 chupi guay, chupi guay. Jo? Mira, faig un pastís. És que m'estim. Super squishy. Mira, faig un pastís al tàper, Mira. No deixo. A ver... No hi ha per tovalloles. No puc deixar-lo. Tovallons... Quédate sin verticales. I ja està. Me cago en moc. Ni se t'acudeixi. El que se queda pegat és la purpurina. El... Ja tinc les mans netes, però queden restes de purpurina. A veure, em fiquen massa purpurina. Ajudeu-me! No puc treure l'slime. Ara te'l vols treure? Ajuda'm. Si no, com taparé la Carme amb l'slime? Tot pegat. Això és prou fàcil. Treu-m'ho. És prou fàcil. Treu-m'ho. Pues vas traient. Coi. Ai, que... Sí. Ja tinc un brut a la taula. Bueno, això és ahí. Fàcil. Se treu fàcil. Per a tu. Ara, hi tornes. Que estic traient. Ara Dani tindrà les mans apagades. No pas. A veure, ven aquí. Ui. Ala. Ale, guapetona. Ven, ven. Veus que no m'atrevia a tocar-lo? Perquè... Si és prou fàcil, mira, jo, perquè t'he hagut de tocar, si no tinc les mans netes. Hola, me'n vaig a rentar-me l'ester. No, primer te les eixugues, així. Veus? És prou fàcil, després te les rentes. Va? Vinga. Vale, com una tovallola, Sí, sí. Després això se queda encallat al lavabo. No. Després l'aigua, treu la purpurina esta que ha quedat i ja està.
necessito una. I tenim les mans netes. A veure. Ah, passa res. Trobarem slime per tot arreu. Sí. Hola, es lila. Es lila. Senyor, l'elan que hem fet és lila. I això que és rosa amb magenta. És lila. Acaba de... D'això. Me'n vaig a rentar-me les mans. Vale, t'espero. Va, vinga, senta't, que hem de despedir el vídeo. Espera que has tirat... Mi. I has tacat més la taula? No, aquesta taula està limpiada. Ok, mireu. Això no m'ha quedat... Jo de vosaltres no ho atreveria a tocar. Mira, ni s'apegui ara. I què li has fet? No res, ara està en repòs. Ara quan se tornarà massa i tot això, tornarà a ser squishy. Veus? Toca. Veus? Ja no fa res. Se massa i... Ja? Despedim el vídeo. Like, si us ha agradat esta manualitat. I subscriviu-se. Ok, Sadako. Al canal de... Kawaii Diana. Chao. Ciao. Ah!